Bon dia o bona nit. Aviam, gent, m'agradaria dir que, com a filòloga de la reialesa lingüística que sóc, no tinc mai problemes. Però desgraciadament no és així. I avui us vinc a parlar d'un problema que tinc i que segurament d'alguna manera vosaltres també teniu. I el problema l'ocasiona, el provoca la paraula correcte. En realitat, les paraules correcte i incorrecte, totes dues. Perquè resulta que quan parlem de llengua les tenim tot el sant dia a la boca. Mira, des que em vaig obrir el canal no he parat de rebre missatges com ara: és correcte dir res en lloc de res? És correcte escriure lo riu? És correcte el verb sabre? És correcte dir natres? Gairebé sempre quan rebo preguntes d'aquestes, la meva resposta consisteix a evitar la paraula correcta. I dic coses com: sí, la paraula res com a sinònim de res és normativa. No, el verb sabre no és normatiu, però és acceptable en registres col·loquials. Bla, bla, bla. Perquè la gent sol utilitzar la paraula correcta com a sinònim de normatiu. O sigui, la immensíssima majoria de població no filòloga entén que les paraules correctes són les que surten al DIEC. I si no surten al DIEC, consideren que són incorrectes. És clar, si ho entenguéssim així, jo en aquest vídeo ja hauria fet un munt d'incorreccions. Aviam, gent, no és així. Vosaltres també teniu. Totes dues. Des que em vaig obrir el canal, és clar, jo en aquest vídeo perquè totes aquestes paraules no surten al DIEC, no són normatives, però en canvi no s'han de considerar incorrectes, perquè el català col·loquial no és incorrecte, és col·loquial i punt. Per ser exactes, el català correcte és el que segueix els 2 manaments del català que vaig explicar al capítol 2. Parlaré un català adequat. Parlaré un català genuí. O sigui, en realitat correcte vol dir adequat i genuí. I què vol dir adequat i genuí? Genuí vol dir que és de la pròpia llengua, que és català, bàsicament. Els castellanismes no són genuïns del català, no són català. Són llops disfressats d'ovella i són una amenaça per la nostra llengua. Tinc la sensació d'haver dit això ja no sé quantíssimes vegades. Conclusió, els castellanismes són incorrectes sempre. Bé, hi ha casos ultra mega concretíssims en què es poden acceptar els castellanismes. Per exemple, si no sou excessivament joves, segurament us sonarà Lo Cartanyà, una de les poques sèries de TV3 en què hem sentit català occidental, val a dir. Doncs en aquesta sèrie hi sortia el Garretó, que era un personatge castellano parlant. O sigui, tenia el castellà com a primera llengua. I el paio parlava barrejant català i castellà, dient un munt de castellanismes, sí. Abans eren los pares los que pegaban, ara són los hijos. Transmite el mensatge al teu company. I és clar, és lògic i natural que per caracteritzar un personatge castellano parlant li faiguis dir castellanismes. Però això és un cas molt particular. Per norma general, els castellanismes dintre del català són incorrectes sempre. De fet, jo reservaria l'etiqueta incorrecta pels castellanismes i per les formes clarament no catalanes, com software. Per què coi has de dir software si pots dir programari, que és el mateix i que més és català? Després, l'altre manament és parlaré català adequat. Què vol dir que el català ha de ser adequat? Doncs que s'ha d'adequar a l'espai on s'està parlant. No és el mateix parlar amb tons pares a casa que parlar a la tele, que fer una carta a l'Ajuntament, que escriure un WhatsApp al teu col·lega o que fer un discurs inaugural de no sé què. En cadascuna d'aquestes situacions cal utilitzar un català diferent. Penseu això, com més arreglat i més ben vestit haguis d'anar en una situació, més formal i més normatiu haurà de ser el català que utilitzis. En canvi, en les situacions en què pots anar vestit més còmode, et pots permetre utilitzar un català més col·loquial. Jo aquí vaig vestida ben còmoda, fins i tot podria estar bevent-me una birra perfectament, i per això parlo català col·loquial. I per això he dit paraules com: aviam, gent, no és així. Vosaltres també teniu. Totes dues. Des que em vaig obrir el canal, és clar, jo en aquest vídeo... Totes aquestes paraules no normatives són adequades en aquesta situació. Amb una birra a la mà puc dir aixins, aviam, valtros i dugues. Per tant, aviam, aixins, valtros i dugues són paraules correctes en aquest cas. No són paraules correctes sempre perquè no sempre són adequades. Si jo envio un correu a la directora del departament de no sé què, no serà adequat i per tant no serà correcte que utilitzi les paraules aviam, aixins, valtros i dugues. Veieu per on vaig, oi? O sigui que les paraules no són correctes o incorrectes per elles mateixes. Són correctes o incorrectes dintre d'una situació. Per això avui dia en lingüística no es fan servir gairebé mai aquests conceptes. Ja no es diu que una cosa és correcta o incorrecta, se sol dir que és adequada o inadequada. I també s'utilitzen els adjectius normatiu, col·loquial i genuí, que si m'heu anat seguint m'heu sentit dir 50 milions de vegades com a mínim. Que és molt difícil deixar de fer servir les parauletes correcte i incorrecte, perquè des de ben petits ens ensenyen a classificar-ho tot en bé o malament. I és clar, el fet que una cosa pugui estar bé en uns casos i malament en uns altres ens fa explotar el cap. I jo no us prometo
tu pas que deixi de dir que hi ha coses incorrectes. Perquè dius, això és incorrecte, i la gent et fa més cas que si dius, mira, és que això no és adequat o no és genuí. Però ves, que li expliqueu. Era un d'aquests vídeos moralment obligatoris de fer. I no res, rebeu? No me'n vaig encara. No t'asseguis aquest banc, que està recent pintat. El pastís està recent sortit del forn. Els recent nascuts són tan monos. En català la paraula recent existeix. És genuïna i normativa. Tu pots dir, em fa mal perquè la ferida encara és recent. Això està perfecte, és correcte. És genuí. Però el que no és correcte, el que no és ni genuí ni normatiu, és l'estructura recent més participi, que és el cas de les frases que hem dit. Recent pintat, recent sortit, recent nascut. Tot això està fatal. En català podem dir acabat de pintar, acabat de sortir del forn, acabat de néixer, podem dir pintat de nou. El banc està pintat de nou, i dels acabats de néixer també en podem dir nadons, bebès i nounats. Per alternatives genuïnes no serà, família. Així que au, ara sí que sí. A reveure!